L'aeroport comptarà aquest estiu amb una nova connexió amb Eivissa a través de dos vols setmanals operats per la companyia Air Nostrum. Els vols s'estrenaran el proper 22 de juny i mantindran dos serveis setmanals fins a l'11 de setembre. D'aquesta manera, l'aeroport comptarà aquest estiu amb quatre connexions estatals, amb les Illes Canàries, Mallorca, Menorca i Eivissa. L'obertura de la nova ruta sorgeix del treball de la taula estratègica de l'aeroport, tal com es destaca des del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, principal impulsor de la mateixa.